Estàs escoltant el magazín de l'Alt i el Baix Penedès. Penedès en xarxa. Són les 11 i 7 minuts del matí i entomem aquesta tercera hora de dilluns, tot recordant que el Penedès en xarxa us apropem cada 15 dies l'actualitat de l'Institut d'Estudis Penedesencs. Avui ho fem des de Bellvei Ràdio. David Cantó, molt bon dia de nou. Molt bon dia, Sílvia, de nou, i ho fem com sempre acompanyats de la Dolors García. Dolors García, bon dia. Molt bon dia. Presidenta de l'Institut d'Estudis Penedesencs. A primera hora, i la setmana passada fèiem agenda cultural, roda d'actualitat, veiem que li està costant arrencar el gener al Penedès pel que fa a activitats culturals, però l'agenda de l'Institut la veiem molt plena. Bé, nosaltres tenim la sort de poder fer una bona programació ja des de bon principi d'any. La veritat és que no deixa de ser una satisfacció també, no?, poder-lo presentar. Són èpoques a vegades complicades, però també hem tingut sort i hem pogut cosir una bona agenda per aquest gener. La primera activitat, si et sembla, les anem repassant. La primera serà aquest dissabte. És la conferència El Parlar Penedesenc, un col·loqui a cura de Ramon Marrugat Cuyàs, doctor en Filologia Catalana, que es farà al Pla del Penedès i es fa en concret a l'oficina de turisme al carrer Sabanell sense número. Què ens pots explicar d'aquesta activitat, d'aquesta conferència? Bé, aquesta conferència forma part de tot el projecte del Parlar Penedesenc. Aquest és un projecte que es va començar l'any 2012, que ja ha donat molts fruits, entre ella doncs, tenir el web de l'èxit del Parlar Penedesenc, també la celebració de les 26enes jornades que es van fer dedicades a la llengua. I ara, aquest any passat, vam poder també publicar un llibre que és, bé, és el primer llibre en què s'estudia com és el català al Penedès. No? Doncs, dintre d'aquest projecte del Parlar Penedesenc, que és un projecte que continua en marxa, una de les coses que fem són aquestes conferències col·loqui en les que el Ramon Marrugat explica totes aquestes coses que hi han de curiositat, de peculiaritat del Parlar Penedesenc i, a la mateixa vegada, el públic assistent participa i comunica quines són aquelles paraules o expressions que a vegades sí que hi han aparegut, però a vegades no es coneixen encara i ajuden doncs, a anar coneixent les que es fan servir ara, algunes que s'han fet servir i s'han perdut, però que com a mínim les podem recollir i les podem fixar. Llavors, aquesta xerrada té aquesta connotació tan bonica, no?, que estem parlant. I, de fet, aquesta mateixa, la secció del Parlar Penedesenc, ho dic perquè les reunions de seccions són obertes al públic, si la gent vol anar. Sí, que és el mateix dia. El mateix dia al matí, a les 11 del matí, a la seu de l'Institut, es farà la reunió del Parlar Penedesenc. Mm. Vull dir, per programar hi ha coses també de cara a aquest any. Per tant, hi ha un llibre, però tot i ser una conferència, és un projecte viu, que encara segueix treballant. És un projecte viu, sí, és un d'aquells grans projectes que durarà anys, perquè fer un treball d'aquesta mena, a més, treballem tot el Penedès històric, no només el que és avui a Vegueria Penedès, sinó també zones que són del Camp de Tarragona, perquè des del punt de vista del que és el mapa que et surt amb la manera de parlar, veus perfectament que s'estén a tots aquests territoris. I, per tant, vull dir, tot aquest treball és un treball que encara durarà. I el llibre, de fet, hem fet ja la segona edició, que aquesta segona edició la volem presentar al Vendrell dintre dels propers mesos, perquè, a més, vull dir, és un goig poder dir hem fet una segona edició d'un llibre com aquest, que són 450 planes, però que recull 34 estudis diferents de lo més variat, que parlen tant de vocabulari, de toponímia, de folklore o de literatura relativa a les peculiaritats de la parla del Penedès. O sigui que és molt interessant. I en aquesta nova edició s'han incorporat... No, perquè és que entre una i una altra han passat pocs mesos. O sigui, edició ben s'ha exhaurit la primera. Vull dir, i hem hagut de fer la segona. Vull dir, ens han autoritzat a fer el canvi, que posar segona edició, perquè s'han fet tres petites modificacions que són de tipus més estructurals que de contingut, sí. I amb això ens ho han autoritzat, però no és perquè hagi passat tant temps com per poder fer una renovació del contingut.
i aquestes noves paraules, aquest nou coneixement es va incorporar en el web del projecte? Sí, exacte. El web és un lloc obert i és interactiu i està pensat perquè tothom qui vulgui pugui aportar el seu coneixement. O sigui, aquest és un projecte de tothom. Nosaltres ho gestionem des del punt de vista que l'hem posat en marxa i ho treballem des del punt de vista també científic, però el que es vol és que tothom s'hi senti part d'aquest projecte i tothom pugui explicar doncs, aquelles expressions que són molt típiques. A vegades no en som conscients de que som producte del lloc on vius. Això no passa només aquí, passa a tot arreu, que hi ha varietats que es diuen varietats dialectals, que moltes vegades no estan ni dins del que són diccionaris normatius, però que en canvi s'han de recollir perquè són la realitat de com es parla i el que es parla al carrer és important perquè després acaba afectant la llengua d'una manera normativa. I és molt bonic veure tot aquest procés, també. Clar, estem acostumats a que hi ha un català correcte, que és el que es determina des dels organismes que regulen la llengua, però després hi ha el català viu del carrer que també s'ha de recollir. No és que parlem malament, sinó que parlem com sí, parlem. No, i a més hi ha aspectes que són de fonètica, que és molt, molt curiós, o hi ha aspectes que tenen un arrelament que ve de molt antic també, per tant, és una evolució que ha fet la llengua. La llengua sempre és viva. La normativa està bé perquè et permet trobar la fórmula pel qual tots ens podem entendre. Però els registres, que és el que parlem, que és diferent, sí. Un registre és diferent per cada àmbit en el que t'estàs bellugant. Quan tu parles dintre d'un àmbit, per exemple, judicial, tens un registre, tens un vocabulari que no és el que faria servir per fer pues, un periodisme. Perquè no és un llenguatge més tancat, més especialitzat, i és un llenguatge que forma part. Això passa amb el català, amb el castellà, amb el francès, amb l'anglès, en tots. Tenen uns registres i després hi ha també la parla més col·loquial, que és la que permet sobretot crear més vocabulari, no? Crear noves paraules, per exemple, viticultura o vinipiticultura, són paraules que sorgeixen d'un lloc on hi ha el vi. Si no, aquestes paraules no hi serien. Si no tens, doncs, tots aquests aspectes van sorgint de la realitat quotidiana que nosaltres anem vivint. I al final, generalment, una part d'aquestes paraules acaben entrant dintre dels diccionaris i queden recollits dintre del que es considera normatiu. Com dèiem, dissabte es farà al matí aquesta reunió de la secció del Parlar Penedesenc, oberta al públic. A la tarda, a 6:45, a l'oficina de turisme del Pla de Penedès es farà aquesta conferència col·loqui sobre el Parlar Penedesenc, també oberta al públic. I el dia 21 es farà una reunió de membres de la xarxa OPEI a porta tancada, però ara podrem saber què és a través de la Dolors García. Què és aquesta xarxa OPEI? La xarxa OPEI és el conjunt d'entitats i institucions que treballem dintre del que és l'Observatori del Patrimoni Etnològic i Immaterial de la Generalitat de Catalunya per anar preservant precisament tota aquella part de patrimoni immaterial tant a través de l'inventari com a través d'activitats que es fan per projectar i donar a conèixer el que ja has investigat. Aleshores, aquestes reunions es fan dos cops a l'any i aquí, en aquest cas, es va escollir el Vendrell precisament per la capitalitat de la cultura i venen tots els representants de tot Catalunya. I haig de dir que quan a vegades, depèn on vas, a vegades són 3 hores de distància que et trobes per poder-te traslladar, però ho fem així. L'anterior la vam fer a Esterri d'Àneu i és molt interessant perquè, clar, posem en conjunt tota la tasca que estem desenvolupant amb aquests aspectes tan concrets de lo que és la cultura. I l'Institut d'Estudis Penedesencs és l'anfitrió de la... Sí, és l'anfitrió i, a veure, és que nosaltres som part d'aquesta xarxa, som els representants que hi ha per tot el territori de lo que és Vegueria Penedès, és l'Institut d'Estudis Penedesencs. Hi ha museus, hi ha entitats molt, molt interessants dintre d'aquest projecte. I després hi haurà una visita a la cooperativa agrícola de Llorenç del Penedès, l'edifici que és obra
César Martinell, no? Sí, perquè a més és el centenari de l'edificació i, per tant, sempre escollim, quan fem una d'aquestes trobades, algun element que pugui tenir connotació, i aquest té una doble connotació, té una connotació immaterial per la feina que es fa lligada a aquestes cooperatives, uh-huh. i material en aquest cas perquè hi ha un edifici, però és, a través de l'edifici és on pots d'alguna manera veure o projectar la feina que s'ha fet immaterialment dintre d'aquest treball que és, que és el món del vi. I vam pensar que era interessant també no anar-hi només a un sol lloc. No es pot fer més puestos perquè realment hi ha poc marge de temps, però van optar per escollir aquesta perquè feien el centenari. Mm. I a més, César Martinell és un dels grans arquitectes especialistes en fer cellers. Bueno, i a més ho estudiava molt bé, eh? Vull dir, sabia molt bé el que volien, no només des d'un punt de vista estètic, sinó de l'eficiència de l'edifici. Aquest un centenari, una efemèride, també en tenim un altre. Aquest 2020 es compleixen els 75 anys de l'alliberament dels camps nazis i el dia 25 a Vilanova i la Geltrú, a la plaça de la Peixateria, a les 7 del vespre, es farà una ofrena floral coincidint amb el Dia Internacional de l'Holocaust i de la prevenció de crims contra la humanitat. Com serà aquesta activitat? Bé, això ho organitza l'Ajuntament de Vilanova i a Miquel Mauthausen. Nosaltres en formem part també, col·laborem cada any amb aquesta activitat. Creiem que realment és important no perdre de vista que tot el que nosaltres fem, per molt cultural que sigui, sense éssers humans, no tindria cap sentit. I aquest element doncs, ho tenim també molt present i participem en l'ofrena cada any. Això es fa anualment i és una d'aquelles jornades que ens serveix a tot per no perdre de vista alguns aspectes que són molt transcendents. Mm. No sé si us consta que hi hagués penedesencs... Jo no tinc aquesta informació, però sí que puc, perquè no puc tenir tota l'abast de tot el que es toca, però sí tenim dintre de l'institut, hi ha el projecte Tots els noms, que ja està recollit tot el que té a veure amb persones que van patir les conseqüències de la Guerra Civil, la represàlia, els desapareguts, tot això. I justament aquest any passat vam renovar tota aquesta web. Aquest any la presentarem oficialment, aquesta renovació que hi ha hagut. Mm-hmm. Per tant, el que sí que puc dir és que la pròxima vegada preguntaré si hi ha hagut persones específicament del Penedès que hagin estat, perquè jo reconec que ho desconec. Una pregunta una mica no, traïció. No és cap traïció, no és cap traïció, simplement és que, a veure, no són, a mi personalment aquests temes m'afecten. O sigui, sí. El patiment aliè m'afecta sense necessitat de patir-ho jo i sent conscient del que existeix, no el que va existir, el que existeix avui dia. Mm. Llavors hi ha molts d'aquests temes que no entro més profunditat per no patir jo, però sí que n'hi ha persones dintre de l'institut que treballen aquests temes. De fet, són 75 anys, que són molts anys, però tampoc són tants anys, no? Són molts anys, però jo crec que qualsevol de nosaltres hi han vist les imatges corresponents als judicis de Nuremberg, les imatges dels alliberaments dels camps, que són terribles, sobretot la mirada. O sigui, ja sé que tothom diu que prims que estaven, perquè realment no menjaven, però la mirada, aquella mirada perduda de que no hi ha ni avui, ni demà, ni esperança, ni passat. Vull dir, això impressiona moltíssim quan penses en què va ser la vida d'aquestes persones amb centres com aquests, on bueno, el que sí que coneixem tots és alguns comportaments de persones que són sociòpates, que realment són sociòpates, i que bueno, s'aprofitaven de la circumstància per fer mal, per fer mal, i per matar cops, i per fer bestieses que dius no pot. I ja no et dic aquells que, emparats amb la ciència, van fer tota mena d'experiments al respecte. Per tant, és una època que no és tan llunyana perquè ens apropa a la part més terrorífica de l'ésser humà, no? La capacitat de fer mal per fer mal. Això, com dèiem, dissabte dia 25 a Vilanova i la Geltrú, i l'endemà a Sant Pere Hora de Riudebitlles, a les Escoles Velles, també a la tarda, en aquest cas a les 6, es faran els 200 tallers i jornades de la memòria oral 2019-2020, en aquest cas concret titulat Llegendes i creences a la vegueria del Penedès. També doncs, és un altre treball de cultura viva del Penedès, no? Sí. Del que es recorda i del que s'explica. Sí, sí, i a més aquest tema és un tema, en aquest cas estarà el Xavier Bayer, que és un gran especialista,
I el que s'intenta és el que estem dient, tenim també el suport del grup de recerques històriques de Sant Pere de Riudebitlles, i també ens col·labora el Consell Comarcal del Penedès i l'Ajuntament de Sant Pere de Riudebitlles. I el que s'intenta és això, és recollir la informació, documentar-la, i després explicar-la per intentar salvaguardar tots aquells aspectes. I aquest és més divertit, perquè normalment les llegendes i les creences solen... A vegades algunes són una mica terrorífiques, però en general solen ser més divertides. I diguéssim que n'hi ha, són totes molt antigues o n'hi ha de més recents també? Això, el tema de les llegendes, jo en concret les que jo conec en projecció no d'aquí, vull dir en projecció fins i tot internacional, és que sorgeix un relat a partir a vegades d'un fet que és real o fictici, i a partir d'aquest relat va agafant a vegades fins i tot diferents vies, no sempre és la mateixa i està consolidada. I és molt curiós com va passant d'una generació a una altra. Clar, nosaltres quan estudies història, per exemple, penses, l'edat moderna comença aquí, l'edat no sé què... No, a la vida no hi ha talls. A la vida és una continuïtat i la gent va passant un coneixement, uns costums, una tradició, la va passant d'una generació a una altra. I a vegades hi ha canvis durant aquest temps, tot el que és oral sempre canvia, perquè vull dir, no és estable, però a vegades les línies de successió són molt antigues i altres poden ser costums o creences més noves. Quan pensem, per exemple, no és una creença, és una, entre cometes, tradició que s'ha incorporat, que sí. És la flama del Canigó, és molt recent en realitat. La idea d'una persona que posa en marxa aquella idea, aquesta idea té bona acollida i llavors es transforma en una activitat col·lectiva. Amb les creences i les llegendes una mica és el mateix. A partir d'un punt que algú explica, es comença a convertir en un element que és col·lectiu i per això es consoliden amb els canvis, vull dir, perquè sempre hi ha canvis. Suposo que ara crear nova memòria oral és més complicat que fa uns anys, no? Perquè ara sembla que tot ho passem per xarxes socials i xarxes d'altres tipus. Jo és que la veritat no tinc cap estudi concret de l'impacte que està fent tota la gestió per xarxa social. El que sí es veu és que a vegades el que es projecta no és exactament el... Sí, això segur. I llavors és bastant complex perquè es dona per bo coses que no ho són. I això portarà segurament noves varietats d'un mateix tema. De totes maneres, em fa la fila de que sí que n'hi ha gent especialitzada que treballa amb blogs, o sigui, coses concretes, però amb allò d'aquells de gran volum em sembla que no són els temes que més... Què més motiven? I de la mateixa manera que des de l'Institut recolliu aquest parlar penedesenc, aquestes paraules, les aneu incorporant, en aquest inventari del patrimoni cultural i material del Penedès també aneu recollint i aneu fent créixer aquest catàleg de creences i llegendes del Penedès. Sí, tot el que es va estudiant dintre del que és immaterial va després en fitxes que en el web es pot consultar, el web immaterialpenedès.cat. Llavors ja és un treball lent, perquè és un treball científic realment, vull dir, totes les coses que es recullen han de quedar ben contrastades, però és molt interessant veure com es van recollint aspectes molt diversos. L'inventari recull 6 categories diferents de fitxes i és molt curiós veure festes populars, o per exemple gastronomia, per dir dues que són més properes a tothom. Sí. No? I allà es van, i a més es van mantenint al dia, és a dir, una vegada s'han fet, les fitxes no queden tancades, sinó que cada vegada que cal s'hi va incorporant la informació nova que es va detectant. En aquest cas, aquests de 200 tallers i jornades de memòria oral estan oberts al públic? Sí. Per tant, tothom pot anar a participar. Sí, estan oberts al públic, sí. Sí, amb molt de gust, i participen tota una sèrie d'entitats, però estan oberts al públic, que poden venir i seran molt benvinguts. I a més, normalment, sempre es convida que la gent expliqui i parli, perquè gràcies a això vas incorporant nova informació.
Doncs, Dolors García, teniu una feinada per aquest gener, per aquests propers 15 dies, però d'aquí 15 dies esperem que ens expliquis també les següents activitats que teniu, que doncs, com veiem, l'Institut ja treballa en previsió i té molta feina en perspectiva. Ho intentem. Doncs, Dolors, moltes gràcies. Fins aquí.